L'any 2011, després de les retallades i polítiques d'austeritat més bèsties que han patit les universitats al nostre país, el moviment estudiantil va marcar-se com a objectiu rebaixar les taxes universitàries. Després de molta mobilització, protestes i fins i tot judicis, la plataforma ILP Universitats i les organitzacions adherides van aconseguir recollir més de 70.000 signatures l'any 2019. 70.000 signatures per fer més accessible les universitats catalanes a la classe treballadora. 70.000 signatures per blindar la rebaixa de preus que va començar a ser possible gràcies als pressupostos de 2020. 70.000 signatures per assegurar que ningú queda exclòs de la universitat per motius econòmics. D'aquí uns dies es durà debat final al Parlament de Catalunya aquesta ILP, amb una votació decisiva, la qual marcarà un abans i un després. Recuperem la universitat. Recuperem la universitat. Recuperem la universitat. Recuperem la universitat.